Les festes majors d'Alacoa es van viure el passat dissabte 17 de setembre, un dels actes més esperats, l'entrada dels moros i cristians perolers d'Alacoa. La participació, la música i el colorit protagonitzaren de nou esta tradicional desfilada. Un total de 35 filaers i comparses van participar en aquest espectacular passacarrer. L'entrada es va iniciar al castell d'Alacoa amb les tropes mores. Seguidament van desfilar les filaes cristianes. L'entrada dels moros i cristians és un dels esdeveniments més espectaculars de les festes majors i l'acte més important dels que organitza l'Associació de Moros i Cristians Perolers. Milers de veïns i veïnes contemplen cada any aquesta desfilada que recorre els diversos carrers d'Alacoa. Les capitanies beduïns pel bàndol moro i Babieca pel cristià han estat enguany les encarregades de tancar la desfilada amb les seues espectaculars posades en escena. Com a prèvia, el divendres 15 de setembre es van celebrar les entradetes de moros i cristians. Dies abans es va celebrar la tradicional conquesta en la que les tropes cristianes van conquistar el castell en mans mores. La presentació de les capitanies es va celebrar el divendres 25 d'agost, coincidint amb l'inici de festes. Una festa espectacular i plena de colorit per als moros i cristians perolers d'Alacoa.